Com saben, el port de la ciutat de Barcelona és una peça fonamental de la ciutat. Ho és per molts motius. Ho és per la seva extensió, ho és pel seu evident impacte social, econòmic i territorial, ho és també pel seu valor simbòlic i diria també emocional pel conjunt de la ciutadania que estima moltíssim el seu port ciutat. El que volem amb aquest acord és que aquest sigui un espai més endreçat, més obert i més ciutadà, molt més ciutadà. En definitiva, es tracta de tenir un port integrat a la ciutat i que els veïns i veïnes puguin sentir que el recuperen i que el gaudeixen al màxim. És un port que ha estat sempre molt estimat i molt trepitjat per la ciutadania i per tant crec que és molt positiu el fet que avui recuperem més port per a usos ciutadans i que obrim encara el port molt més a la ciutat de Barcelona.